Bon dia, gent. Avui us explicaré com es fa per posar les dades dels repetidors en l'FTM100. Podeu anar a la pàgina web de l'ffr.cat/A31, per exemple, que ja trobareu l'apartat de IESO, i teniu code.cat per IESO, FTM400 i FTM100, code.cat. Si cliqueu aquí us baixa en format RAR, ok? El baixeu i el tinc baixat i el descomprimiu. Un cop descomprimit us queda aquest arxiu, el .dat. Bé, obriu el programa de IESO, ok? En la ABMS-9 UL Communications Get Data. Vale? Perdó, ho he fet al revés. Aquí, de la targeta SD card, all. Vale? I aneu a buscar aquest arxiu que teniu que han baixat de la pàgina web. Automàticament ja us quedarà aquí totes les freqüències de repetidors, tant de VHF com la memòria B de UHF, freqüències de repetidors, tot. El més important és anar a Settings, Shadings, a canviar els paràmetres de l'indicatiu. Aquí a l'apartat d'APRS teniu, aquí en aquest cas com un indicatiu, o de el vostre. I per exemple aquestes característiques, l'APRS text, i també tinc les meves dades, doncs aquí us les canvieu i us poseu al vostre gust. APRS Bacon igual, i teniu el mateix, un escrit que surt en el text, i em sembla que no hi ha res més a l'APRS Bacon. No hi ha més indicatius ni res, només així prou. En el cas del Widget també hi és, a Calcing també hi és. Aquests tres puestos, en normal no hi ha res, bàsicament. Aquí podeu configurar mil i una coses. Quan acabeu això, directament tanqueu i s'ha acabat. A continuació, Communications, Send Data, all, i el graveu al mateix lloc, el mateix que teníeu abans, ok? Un cop fet això, heu de gravar en una SD aquest arxiuet petit. Un cop tingueu aquest SD, aneu a la ràdio, apagueu la ràdio, sobretot poseu la ràdio, poseu la SD darrere del display, jo ja la tinc posada, i engegueu amb la SD posada, sense apretar res més. S'engega. A continuació feu, si no tinc més mans, el botó aquest d'aquí, el de la dreta de tot, el disc, més d'un segon, i se'n va al menú. Aneu al menú 11, SD, backup, a la primera opció, llegir, baixeu amb el botó de canviar canals fins al 2, llegir, i apreteu un altre cop el disc, all, tot, ok, farà una lectura i quan acabi fa un reset l'emissora. Quan hagi fet aquest reset, apagueu la ràdio, es torna a engegar, apagueu la ràdio i traieu la SD. Us recomano que traieu la SD perquè si no, cada cop que engega la ràdio, heu vist que fa una lectura de la SD? Jo la trec sempre, ok? Vosaltres mateixos, això depèn de vosaltres. Recordeu que és molt important, sempre per posar la targeta o treure-la, sempre s'ha de tenir la ràdio parada, perquè si no podeu tenir una greu avaria. Almenys el que recomana el fabricant. Ara no puc amb una sola mà treure el display per poder treure la targeta, és igual, ja sabeu on és la targeta, a la part darrere del display. Que us vagi molt bé l'aventura.